No recordo que otra cosa de la meva persona que pintant. Per tant, amb això vull dir que jo considero que tota la vida no he fet altra cosa que pintar. És a vostès de considerar si és amb encert o no. Però la meva il·lusió és pintar sempre. I des de a finals dels anys 60, sí que em vaig instal·lar aquí a Cadaqués, perquè em vaig donar compte que era un paradís i que jo tenia el privilegi de poder-hi viure, a casa del meu pare. Em vaig dedicar a contemplar d'una manera especial el món que em rodeja, que són ni més ni menys que les pedres de Cadaqués. Cadaqués és un món mineral ple de pedres i tenen una personalitat i una riquesa d'imatges i proporcionen tota classe d'idees al que s'interessa i els contempla amb paciència i amb bona voluntat. Això explicat així sembla una petita actitud una mica pueril, però els vaig anar acumulant de mica en mica en el meu taller i de mirar una pedra amb totes les seves riqueses i els seus contorns es passa en la significació que pot tenir aquesta pedra i si en té una altra al costat, dues o tres, es crea l'anamorfisme, la nostra imaginació automàticament hi troba significats que són nostres, són de la nostra propietat.